La importància que ha estat en la llum de les imatges en Sant Martí estigui un temps a València. Però no deixes de banda que tens al costat un Sant Josep. Sí. Així a Estivella el patró Sant Josep. I és un patró democràtic, perquè els nostres patrons, que són els Sant Joans, per això tu has dit que és la iglesia de Sant Joans, resulta que en un moment determinat pareix que no feien molt de cas al poble i el poble es va reunir un dia així i va començar a votar a veure qui posava de patró. I posant Sant Josep i totes les calentures que havien produït uns presoners que anaven cap a Saragossa se passaren. I des d'aquest moment, 1784, tenim com a Sant Josep el nostre patró. Ah, mira, m'agrada a mi la democràcia està. Pues bé, anem a caminar nosaltres una miqueta per ací i anem a veure este retaule que teniu en els Sant Joans, que vaig a dir-ho bé, que al principi en els nervis, ara sí que sí. Sí. Ahí estan, que bonico, La veritat és que és un dels pocs retaules que conserven la comarca autèntics perquè al llarg de les guerres s'ha cremat quasi tot. I tenim així precisament una imatge molt destacada que és la de Sant Miquel. Té la seva història perquè Sant Miquel precisament és l'única imatge que es va conservar precisament perquè com que no duia l'espasa i tenia sols el puny, en l'època més de la guerra civil respetaren, no? La figura de Sant Miquel. Clar, pensaven que pensaven, clar, que tenia el puny en alt i que no. Revolucionària. Ahí està mirant ahí Vicent, que arriba, molt bé, estem mirant-ho. I vaig tenir més escuts del Montsorriu, que són els senyors de la població. Els barons d'Estivella eren de la família Montsorriu. Però mira, l'element més important per a nosaltres, devocionalment i en tots els sentits, és este d'ací, és el de la Creu del Garbí. Molt bé, esta que tenim així, bueno, enfront nostre, la dreta. Esta que es posa en la muntanya del Garbí en 1787. Però en el primer centenari, com que tenien els problemetes en la gent d'Albalà dels Tarongers, que uns diuen que la creu era d'Estivella i uns altres d'Albalà, el que passa en tots els pobles, doncs en el primer centenari la gent d'Estivella preveient el que podia passar, perquè fixa't, el governador civil deia que es partien la creu en dos parts i que cada poble es quedava una part. Mare, no m'ho crec. Els d'Estivella s'amagaren la creu i el dia de la festa del centenari l'ensenyaren i la posaren ahí. I des d'aquest moment, la creu del Garbí, que hauria d'estar en la muntanya, doncs la tenim a la nostra església. Però espera, para't, no vaig estar a pressa. Que no arriba, a veure, què fe? Ahí? És que així tenim a Sant Blai, que és el nostre padró d'hivern. Ah, que teniu dos patrons, uno d'hivern i altre d'estiu, diguem. I apunta't una cosa, que aquest dia es fan unes coquetes molt especials, que són les coquetes de Sant Blai. I no te les pots perdre. A veure, jo m'ho apunte perquè m'agradaria tastar. A Sant Blai n'hi ha moltes en molts pobles, però coquetes de Sant Blai i Estivella sols n'hi ha així, Que m'agrada, m'ho convenç ahir el poble, clar que sí. Escolta, Lluís, Úniques, pues a veure si les tastem. A mi m'han dit que n'hi ha 3 forts en el poble, a veure si... A veure, primer, ai, ja se nota, que... A mi me porta ell, de nit, però encara n'hi ha lluny. I anem a lluir el vostre poble. On anem? Mira, anem allà a la plaça que es diu la plaça de la Constitució, però que la gent li diu col·loquialment la plaça del Palillo. Per què? Perquè allà hi havia un pal que s'aprofitava per a jugar a pilota. I aquesta denominació que estava allà en el cantó del Palillo és el que un poc ha donat nom. Està passant per un lloc que és a sobre la frontera. Quan entres així, canvia l'aire, perquè entra l'aire del riu. Estem al costat del Palància. A partir d'ací ja canvia l'aire. I ara esta plaça, la veritat és que és molt important perquè... Quantes coses s'aprenen en els pobles, és que clar, m'estàs deixant... Bueno, jo estic un xiquet a tu costat, aprenem coses. Sí. Este carronet, entrem a esta plaça, que ja t'he dit que és la plaça de la Constitució, però que és la plaça que més noms ha tingut. Realment, esta va ser la primera denominació que no sap molta gent, plaça Major, perquè este també era el carrer Major i la plaça Major. I així han passat moltíssimes coses importants. I avui en dia la veritat és que tenim un bar que és el més important en un poble. Este punt d'encontre. I tu trobes algú, te'n vens al bar i t'apens el cafenet. Sí. I mira, estaves parlant de forts, doncs així en tens un molt important. Ahí tens la data, 1791, va ser un membre de la família Riol que fundà un forn així al poble. És el que t'he dit, que ara després de fer este passatget en tu, jo m'acoste al forn a veure si puc provar alguna coseta que de segur que sí. Has d'anar al bar, però sobretot al forn. Que continuem ara per així, i este carreró, carrer del mig. Carrer del mig, per què? Perquè està al mig de 2 places. Este és un poble de moltíssimes places, en tenim 5 places tradicionals, que no és molt normal un poble de tanta plaça. Aquesta plaça era també la plaça de la costura, o del recreo, perquè ahí és on se feia la costura, les places de la costura, i recreo perquè les xiquetes eixien a aquesta plaça a jugar del recreo. Però ara entrem jo crec que és la plaça més important, i jo crec que una plaça important per al Camp de Morvedre, perquè mira, esta plaça que entrem ara, que es dia de la tenda vella, perquè així estava la primera tenda del baró d'Estivella,
Y en esta plaza han pasado cosas realmente históricas. Mira, la primera cosa histórica es que así se va a posar la primera falla de la comarca. Això no se sabia fer En esta placeta? en esta plaça, l'any 1924, de la comarca, Que bonica és, per No cert. som un poble faller, però digueren, anem a fer falla el primer i després ja que continua la resta. Molt bé, me pareix molt bé això. I este carrer d'ahí, també important? Important. Ara es diu de mossèn Guillem Colom, que també va ser un personatge important en la història del poble, però és important perquè així es va produir la primera manifestació de dones del Camp de Morvedre. Estem parlant de quin any? 1911. Fíjate, el any que és la primera vegada que es celebra internacionalment el Dia de la Dona. Mira si té valor. Uau. I nosaltres en el primer centenari ho celebraren i fa uns poquets dies, en el maig, posaren el nom de totes les manifestants. Perquè aquests manifestants que se manifestaren així foren multades amb 11 pessetes per culpa de rebotar-se contra l'alcalde perquè estava posant uns impostos abusius. Però mira, Quantes gràcies n'hi ha que dar a aquestes dones que fa un segle lluitaren per els drets que tenim i que encara es falten. encara es fan. I continuem amb històries, perquè mira, esta és la plaça de la Tenda Vella. Això és un no parar d'històries, va. Una altra més, va, que se n'anem. Una més, l'última. Esta ja és també una història internacional, perquè entrem en el carrer dedicat a Daniel Arnau. Tu diràs, qui és Daniel Arnau? Idea. Doncs Daniel Arnau o Dani Aloha és un músic internacional que va introduir la guitarra hawaiana a Europa. I espera, que guitarra hawaiana, anem a acostar-nos així, a veure. Jo sé, anem a veure, jo tinc uns companys de realització que són uns professionals, Lluís, posa't a mi a la meva dreta. Anem a demanar, ells correguen, fan així, taca, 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 i diuen, guitarra com has dit? Guitarra hawaiana. Busqueu guitarra hawaiana, i a veure com sona esta guitarra hawaiana. A veure, de Daniel Arnau. Ah, y está sonando, mira. Jo crec que és la Paloma. És una de les seues músiques més internacionals, perquè Daniel Arnau va estar... Espera, és que m'està al qual, espera, que tinc escoltant-la, ahí. Jo també. Que bonico sona, sí, A conta, que sí, conta. emociona. Mira, Daniel Arnau s'embarcà a fer les Amèriques, a fer en una companyia de sarsuela, però resulta que es va passar de la sarsuela a un grup de música hawaiana, però ell no tenia ni idea de hawaià ni idea d'aquesta música. Estem mirant les seues fotos ara mateix, i què va fer? I el bon home, quan al final s'assabentaren que de hawaià no tenia un pèl, se n'anà al Hawaii de veritat. I ahir va aprendre la llengua, la música, va tornar a Amèrica, va fer un grup de música pròpia i s'embarcà i arribà a Europa. I va pertànyer a la generació d'autors europeus que va introduir la guitarra hawaiana en els anys 20 a Europa. No, gran d'estivella, sens dubte. El home va viure a París, va fer pel·lícules a Alemanya, en UFA, que era la companyia de pel·lícules més importants, i té discos en japonès, en txec, en italià... Aquest tio més gran! I d'Estivella. I damunt és més gran perquè era d'Estivella. O sigui, que ja més no podia tindre. I pues en esta història, Lluís, me vaig a quedar en tu perquè, bueno, continuaré el passeig, però tenim moltíssimes més coses que contar en el poble, en el vostre poble. Enhorabona, que bé parles, que bé xarres i que bé contes el teu poble, se nota que t'agrada i que és el cronista del poble. Que encantat, amic, i jo vaig a veure si està el forn obert, un forn de fa 2 segles, i a veure què me dius, ensamblar i se fa què? Unes coquetes. Coquetes. Vaig a veure si me fan Pregunta alguna. per les coquetes. Pregunta per les Pues coquetes. seran uns minutets, companys. Fins ara. Pregunta a veure. Alfons, fins ara. Un beset, per dos, i per tota la gent, adéu. Per tota la gent, per tots. És ben fet sempre per tota la gent de la comunitat valenciana.